Una topada en cadena entre tres vehicles a la sortida del túnel de Bracons fa col·lapsar el ja caòtic pas de les preses. Les cues es formaven a la sortida del túnel fins a arribar a l'alçada del bosc de Tosca. A l'espera d'una solució en forma de variant que es veu que va per llarg, el pas per les preses és conflictiu i sobretot els caps de setmana i ponts. En altres punts de la comarca com a la Fageda també s'han vist llargues retencions, sobretot per entrar als diferents parquins turístics.